el geni. No cal que es posi així, tampoc. Tu! Sí, què passa? Com que què passa? Que no ho veus, que en Cujo no és el de sempre? Què vols dir? Doncs això, que ha canviat, perquè el que el fa tan encantador és la seguretat que té, que fa que no es doblegui davant de ningú. I també la seva veu tan masculina i tan atractiva. I ets tu. És per culpa teva que no és el mateix. Què? Els exàmens estan a punt de començar i va mig adormit pel món. I quan no s'adorm està a la lluna. Ell també ha d'estudiar si vol aprovar, per si no ho sabies. Però si no ho fa és perquè es passa tot el dia amb tu. Volem que en Cujo torni a estar tan animat i rialler com abans. Volem que en Cujo torni a ser el noi de sempre, simpàtic i ple a vessar d'energia. Però què voleu que hi faci jo? Tu mateixa. Però si en Cujo no treu bones notes, com sempre, pots estar segura que ens ho pagaràs. Hola, Karin. Tinc una gana. Anem a dinar? No, aneu-hi vosaltres. Per què? No vols menjar res? Què et passa, que no et trobes bé? Escolta, Kazune, em sap molt de greu. El què? Causar-te tantes molèsties amb els exàmens. No ho entenc, està molt trista. Què li deu haver passat? No ho sé. És per culpa teva que no és el mateix. Ell també ha d'estudiar pels Si en exàmens. Cujo no treu bones notes, com sempre, ens ho pagaràs. Què s'han cregut? Els exàmens, els exàmens. Què? Estudiant pels exàmens? Bon dia. Sí que ens trobem sovint. Kazune, però què et passa? És que estic cansat. Me'n torno a la classe a veure si puc dormir una mica. Com es nota que fa dies que vaig a dormir tard ajudant la Karin a estudiar. Potser sí que l'he fet treballar massa. Quina barra la Quirica. Mira que deixar-me sol perquè faci tota aquesta feina. On es deu haver ficat ara? Per tant, la continuïtat de l'alumne següent al nostre institut es decidirà a partir de les notes que obtingui els exàmens que s'han de fer a meitat de semestre. Karin Hanazono. Vaja, o sigui que és per això que estàs trista. Sí, molt. Perquè jo no li vaig demanar pas en Kazune que m'ajudés a preparar els exàmens. I a més, ara, se suposa que li he d'estar agraïda per no deixar-me en pau. Ei, què fas? Tu ets... Què passa, Kazune? Suposo que ja has acabat aquell problema. És que, perdona, encara no. Ostres, i ara què faig? En Kazune m'ha sentit dir aquesta animalada. No sé per què ho he dit, que no li estic agraïda. Com puc ser tan mesquina? Què deu passar perquè se m'il·lumini l'anell? Es pot saber què busques, Karasuma? Estàs tramant alguna cosa, no? Te n'has adonat? Però pots estar tranquil, perquè aquesta vegada no et busco a tu. Qui busques, doncs? La Karin? Les males herbes que acaben de sortir s'han d'arrencar de seguida. Amb el poder d'Ares, el déu de la guerra! La deessa principiant, la Karin Hanazono, ha de fer els exàmens parcials.
I representa que si no treu bones notes la faran fora de l'institut, no? No la deus voler molestar durant els exàmens, oi? Ah, doncs mira, ara que ho dius no hi havia pensat. Quina bona idea que m'has donat. Desgraciat! No em dic desgraciat, em dic Kirio Karasuma. Et penso liquidar ara mateix! Ah, sí? Ja veurem qui liquida aquí. Ah! T'aconsello que surtis del mig. No et penso deixar escapar! No crec que em perdoni en Kazune, encara que després em disculpi. Però tu n'estàs penedida, oi? És clar que sí. Doncs per què no hi vas a parlar, dona? No sé pas si podré. Estava molt enfadat. Ja ho sé, però no et preocupis. Segur que t'entendrà. Si de debò tens ganes de fer-hi les paus, el primer que has de fer és parlar-hi. Sí, tens raó. I segur que tampoc hi dona tanta importància. Espero que vagi bé. No pateixis. Què? Sou molt amics, en Kujo i tu, oi? El coneixes, tu, en Kazune? És clar que sí, he treballat al Consell d'Estudiants, ja ho saps. I tu ets la... Ah, sí, em dic Karin Hanazono. Jo em dic Kirika Karasuma, faig tercer. Molt de gust, Karin? Igualment. Kirika Karasuma. Es diu... Kirika? Si és nom de noia. Sí, que es diu Kirika Karasuma. Karin! Que no em sents?